L'Auditori de Girona va acollir ahir al vespre els 21ens Premis Enderroc de la Música Catalana, una entrega que va tenir presència garrotxina. El disc Llull opera en un pròleg i dos actes de la Simfònica de Cobla i Corda de Catalunya, creada pels besaluencs Narcís i Josep Lagares, va guanyar el Premi Popular com a millor disc de música clàssica. La música d'aquesta obra ha estat creada per Francesc Assú i el llibret per Jaume Cabré, amb la col·laboració de Roger Padullés, Marta Mateu, Gemma Comalbert, Toni Marsol i la Polifònica de Puig-reig. Veiem com recollien el premi.